del xot de paller, amb el tutú de baile i l'armilla del crupier, amb bata de boatiner i els botons del xarol, amb calçons de futbol, ulleres de sol i cara de misteri, lluint muscle amb la samarreta imperi. Mira l'Antonio, quina fila fa, amb les mamutxes de l'Alibaba. Compra'm un entendard amb l'espardenya d'espart. Prepara't, Pepe, remena contra el Mari. Busca el més atrevit, el més estrafalarat, Pepe. Anem a pintar la faixana. Mireu, mireu, que bonica la deixarem. Au, què farem? Farem un miró. Nosaltres pintarem amb guixos. Pintareu amb oli, oi? Tu, com el rodell groc. Guixos, guixos. Nosaltres, que també hi ha guixos. Molt bé. Vinga, comencem! Vinga, fem nines i arbres i finestres i núvols i cotxes i coses en plastilina i papallones, que guai! I papallones! Mans, mans, mans! No, no, ho farem amb guixos, com a l'escola. Amb guixos, guixos, guixos. No, no. Farem una cosa ben moderna i molt cridanera. Que queda molt artístic. Ho farem amb punt de coixí que quedarà molt més bonic. Ho veieu que bonic? I ara que comenci el ball! He got in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens. That's where the log cabin made of earth and wood, where they Beat Street, break down. Beat Street, the king of the beat. You see her rocking that beat from across the street. Beat Street is a blessing to you because